I respecte a les prioritats, en el tema de col·lectors, ficar-se 1.000 euros en un col·lector i dir que això és la solució al col·lector, quan el col·lector pot valdre uns quants milions, possiblement, potser més de 10 milions d'euros, la solució de dur l'aigua des d'ahir, atravessar l'autovia, atravessar la Liana, anar fins al barranc de Mandor. Això és un problema que no ve d'ara, ve de la mala urbanització de la zona, d'haver permès construir en zones inundables, de que n'hi ha una conca de recepció d'aigua que vosaltres heu obstruït en els plans generals i ha deixat construït, no vosaltres soles, sinó la Conselleria quan ho aprova. I ara tindran que anar resolent les diferents administracions i nosaltres també, i els pobles veïns. Hi ha que fer unes expropiacions de sòl. Té que haver un projecte en conjunt. En aquests 100.000 euros, si pots fer un metro lineal o 100 metres lineals de col·lectors, no resols absolutament res. Per què? Perquè un col·lector que no va finalment a un cauce natural o a un cauce artificial, però de domini públic, que vertisca finalment al riu i del riu a la mar, no resols absolutament res. Passaria aquest problema d'un lloc a 50 metres més cap a baix, com s'ha fet en anteriors ocasions, on els col·lectors se desenvolupen i arriben a un punt que s'estreten i allí s'acaben, que n'hi ha uns quants en la Pobla que estan aixina, que desemboquen en ningú lloc, sense connectar-se al barranc de Mandor i el barranc de Mandor que acaba anant al riu Túria i el riu Túria ja a la mar. Això no està acabat. La solució definitiva, tornem a dir-ho, passa per un projecte que resolga integralment aquest problema. I aquest projecte tindrà bases de laminació o no, però el que ha de tindre precís és un col·lector d'unes dimensions importantíssimes. Estem parlant d'una conca de recepció enorme, que té un cabal possiblement de 7, 8 o 10, depenent de la pluja, però quan siguin pluges que fan mal, 8 o 10 metres cúbics per segon. Si la gent sap el que és això, és com mig riu Túria o a vegades inclús riu Túria. De fet, això és el problema d'aquest carrer, que se fica un metro d'aigua, se fa un riu de 6 o 7 o 8 metres d'ample per un metro, per això s'enduia els cotxes. Això no se resol en 100.000 euros, radicalment. Ni destinant 5 anys ni 25 anys 100.000 euros, en 2,5 milions que ficaria a la Pobla, possiblement es resolga. No ho podem fer sense anar coordinats en els pobles del costat. Està en el límit d'un terme. Podem eliminar cases, que és on passa l'aigua. L'aigua passa per el carrer i allí mateix estan els murs de les cases que s'inunden. És el límit del terme municipal de la Pobla. O apartem aquestes cases, o se fica a baix del carrer i costarà un dineral, que és el que al final n'hi haurà que fer, o se fan bases de laminació en el terme municipal del costat, que és el que s'està estudiant, la combinació de bases de laminació més un col·lector no tan gros. No té una solució fàcil i s'està desenvolupant el projecte i així ho exigirem. Quan sigui el moment d'anar a fer l'exigència definitiva, perquè no ens facin ni cas, que espero que no faci falta, però si és així, te recollim el guant i que vingues tu i tots els diputats que tu vulguis, del teu partit o del partit que vulguin, a la Conselleria de torn, al director general de l'aigua, o a la consellera o al conseller de torn d'Infraestructures o de l'aigua, o que siga com si és el president, i ho demanem. Perquè és un problema enorme heretat. N'hi ha una autovia per al mig que fa de darrere. N'hi ha que atravessar un poble sencer o una part important del poble de la Liana i desembocar en un barranc. I la Confederació també té molt que dir perquè aquest barranc després té un problema d'evacuació, que s'està enfonant la bòveda del barranc de Mandor, que se licita un projecte de 20 i pico milions d'euros que després se tirà darrere en l'anterior legislatura. Això és un problema molt gros d'esta comarca, en una zona molt concreta d'esta comarca, de 3 o 4 termes municipals, en diverses administracions involucrades. Deixem-ho estar, fiquem la part de negociació política i de pressió social per a que se materialitzi i quan és que ha de demanar qui ho financia, si són 10 o si són 20 milions d'euros, que estaran en aquest ordre de magnitud, i s'ha de fer en una fase, en 2 o en 3 o en els que siga, i han de ficar la Pobla el 20% de la financiació, Confederació no sé què, la Conselleria una altra part, Benajever una altra part, la Liana una altra part. Si tenim que ficar 2 milions d'euros o 3 o els que siguen, no ho sé, però serà d'aquest ordre de magnitud, tindrem que demanar segurament un préstec i se demanarà perquè com s'està baixant tant el deute degut a remanents positius, se podrà perquè se podrem endeutar. I està disponible. Està disponible aquesta capacitat d'endeutament de la Pobla, està disponible per a resoldre ixe i altres problemes. No és l'única zona inundable del poble, n'hi ha alguna més. I després n'hi ha un problema molt greu, ja d'inundacions molt més xicotetes, però igual de penoses per al que les sofreix, a nivell del casc urbà, que durant molts anys no s'ha resolt i que algun dia n'hi ha que començar i que tampoc s'ha resolt en 100.000 euros. N'hi ha que desenvolupar un pla molt concret
que igual que tenim en el DUCI la participació per veure el model, n'hi haurà que abordar l'evacuació d'aigües tant residuals de la zona nord com les pluvials. Sempre estem parlant de les mateixes coses. Són projectes enormes, molt grans, i necessitem que anem tots a una. No podem anar a tirar-se els trastos al cap, però tampoc confundir en que en 100.000 euros ho anem a resoldre. Mira, Maria Carmen, en un govern s'ha d'atendre moltes coses, com tu bé saps, i estan les prioritats, molt bé. Nosaltres anem cobrint part del pacte que tenim i part del pacte de les prioritats que la gent ha avalat en els seus vots. I aquestes prioritats que tots tenim, resulta ser que també hi ha uns avals de més d'1 milió d'euros, no sé si 1,5 milions o quan queda, que tenen que veure en col·lectors, en el remate d'aquest col·lector, quan ja és de la zona de la Pobla, entre la Pobla i la Liana, i va al barranc de Mandor, que no estan executats, que estan depositats 8 o 9 o 10 anys. Se podia haver executat, podia estar rematat, i aquest trosset que és del final. Dona igual que siga del final que del principi. Si no el completes tot, el problema li va llevant a una persona i li va passant a la següent. Si no el fas com toca, no ho resols. Si nosaltres anem cobrint altres coses que són prioritat, el dia que tinguem el document, el dia que tinguem el projecte, que si arriba pronte, millor que si arriba tard, si d'ací un any el tenim, seria tot un èxit. Si d'ací un any tinguem el projecte, i jo no tinc ni idea quan el tindrem, no tinc ni idea quan el tinguem, perquè no depèn de mi, depèn de la pressió que fem entre tots. N'hi ha 3 o 4 o 5 alcaldes, n'hi ha una altra administració compromesa i la de l'Estat. O sigui, no és una qüestió fàcil, ja hem anat a parlar en totes, seguirem insistint i el que t'estic dient, te convocarem a tu i a tots els senadors que puguen haver valencians, a tots els diputats que puguen haver valencians, a veure quina defensa fan del territori valencià, siguin de la Diputació, de les Corts d'ací o de les Corts d'allà, a veure quina força fan per resoldre un problema dels valencians d'esta comarca, que ja m'agradaria a mi que algun dia pintarem alguna cosa. És un projecte gros, que té una incidència el dia que ploga, mentre no. I el dia que ploga, el que tenim que tindre, mentre no estiga la solució definitiva, és els mecanismes de reacció per atendre a les persones, i serà complicat, si la pluja és molt forta, serà molt complicat. Després estarà el resto del terme municipal, estarà la zona nord. N'hi ha moltes coses a abordar respecte al tema d'aigües, i és perquè el tema d'aigües no ha preocupat mai el suficient. I és una pena, perquè, clar, com és una cosa que plou quan plou, doncs pareix que no siga prioritari. Com és una cosa que està a baix terra, pareix que no es veja. I això han de canviar el xip. Jo, de fa molts anys que el tinc canviat. Si els demés acompanyeu, estem tots junts. I anem tots a una, perquè el poble s'ho mereix. Però no diguen coses que venen a despistar. No se perd ninguna oportunitat de destinar aquests diners així en què aquest col·lector es faci. Quan es tinga que fer, la Pobla està en disposició de fer front i de fer-lo. Falta lo important, coordinació a través d'un document que se diu projecte del col·lector o de resolució de l'evacuació d'aigües d'aquesta zona. Anem a pegar-se i anar les vegades que faci falta a l'administració, al director general de l'aigua, i si no ens fa cas, per dalt, i volem comptar en tot el suport polític de tot el que estigui disponible. Jo no sé si tu perdies el temps, nosaltres no el perdem. Tu has tingut 8 anys i no has fet el projecte, el problema ja estava. Tu dius que a Sant Antoni l'afecta poca gent. A nosaltres tampoc són molts, dels 23.000 igual són 10, 20, 30 cases. Si ho mirarem per les persones, si ho mirarem en el teu argument, igual no és la prioritat. Si ho mirarem en el teu argument, igual no és la prioritat. La Liana sí que té també problemes. Si li ha caigut la bóveda del barranc de Mandor i té un problema gros sanitari... Sí, i aquest col·lector du a l'altre, van units un rere un altre. Fins a arribar a la mar tens que passar per aquests dos, després del riu i a la mar. Té un problema, cada un té el seu, i quan tu facis el teu tros, li ho tiraràs a l'autovia, se tallarà, o vindrà un, o farà aquaplànic, se matarà, i dona igual de quin poble siga. Per tant, no es pot resoldre abordant tu el teu terme municipal i no estan coordinats en els demés. Ficar dates i concretar, nosaltres ja ho hem fet. Així n'hi ha membres que han estat en reunions on hi ha tots els alcaldes de la comarca, i l'únic que li he dit, deixem-se de raonar a l'aire, fique una data per a una infraestructura de segur jo, i se giraven així mirant a l'aire. Això ja ho sabem. Per què? Perquè no n'hi ha d'ahir. A veurem des de Madrid la financiació com està. A veurem
A veurem la força que fan cada un dels diputats d'aquest territori per aquest territori. Fins ara, jo sempre l'he vist que molta força no és. Perdre el temps sí que l'han perdut molts. Nosaltres no estem perdent-lo. En 11 mesos, mira el que estem fent. I ja t'he dit que si en un any no està el projecte, el normal és que molt abans que se complisca l'any haurem abordat alguna cosa, una solució de treure el projecte nosaltres, però el seu és no ser deslleial en el resto d'administracions, en el resto de pobles de la comarca que tenen el mateix problema i coordinar-se. Per tant, no vulguis xutxar tan ràpid de més i mira també el que faràs tu, que estaria molt bé que ho mirares.